Bon dia a tots i a totes. Avui anem a treballar en més profunditat el predicat. Aprendrem a diferenciar entre el predicat nominal i el predicat verbal. Recordeu, per trobar el predicat hem de trobar el verb de l'oració. Ara bé, trobarem diferents tipus de verbs. Entre ells, els verbs predicatius, que són els que tenen contingut semàntic, donen significat per ells mateixos. Aquests poden ser compostos, com per exemple ha caminat, haurà escrit, va llegir, o simples, com per exemple caminava, canta, escriurà. Si us fixeu, els verbs simples estan formats per una paraula i els compostos estan formats per dues paraules. Si dins d'una oració trobem un verb predicatiu, que recordeu són els que tenen significat propi i poden funcionar sols o amb complements, ens expliquen un procés o mostren accions i afecten el subjecte, ens trobarem davant d'un predicat verbal. Com a exemple, en la segona oració, si llegim l'alumnat estudia un tema molt difícil i seguim els 3 passos, primer identificarem el verb, estudia, li preguntarem qui serà l'alumnat, serà el subjecte i què estudia, quina acció fa, estudiar un tema molt difícil, serà el predicat, el nucli del predicat serà estudia i un tema molt difícil seran els complements del verb. Aleshores, fixeu-vos en aquest verb que el predicatiu dona significat per ell mateix. Si nosaltres eliminem el complement, un tema molt difícil, dona significat. L'alumnat estudia podria constituir una oració. Ara bé, trobem altres tipus de verbs, com són els verbs copulatius, que són els verbs ser, estar, semblar o parèixer, que estan buits de significat per ells mateixos. Necessiten un complement per donar-li significat complet. Si us fixeu, en l'oració l'alumnat de sisè és molt treballador, busquem primer el verb, en aquest cas és part del verb ser. Preguntem qui, l'alumnat de sisè serà el subjecte, que és un sintagma nominal, i què o quina acció fa és molt treballador. Si us fixeu, si nosaltres eliminem el complement molt treballador, no li donarà significat, ens fa falta, està buit de significat si nosaltres diem l'alumnat de sisè és. Necessitem afegir significat, en aquest cas molt treballador. Molt treballador és l'atribut. Ara veureu el que és en més profunditat. Aleshores, si ens trobem davant d'una oració en la qual observeu que hi ha un verb que és ser, estar, semblar o parèixer amb les seues conjugacions, es tractarà d'un verb copulatiu i estarem davant d'un predicat nominal. En el predicat nominal, el nucli segueix sent un verb, però és un verb, com hem dit, copulatiu. Aleshores, aquest verb és ser, estar, semblar o parèixer qualsevol de les seues conjugacions i farà de nexe unió entre el subjecte i el complement. En aquest cas, per exemple, si us fixeu en la segona oració, l'escola estarà oberta, busquem el verb, en aquest cas és estarà, i si us fixeu, és un verb conjugat del verb estar, de l'infinitiu estar. Li preguntem qui serà l'escola, el subjecte, estarà oberta, serà predicat, i oberta serà l'atribut, el que li donarà el significat complet al verb copulatiu estar. Aleshores, recordeu que l'atribut és el complement introduït pels verbs copulatius, com en els exemples que hem posat, l'escola estarà oberta. Així que recordeu que una oració és l'agrupació de sintagmes que tenen sentit comunicatiu complet i sempre tenen un verb en forma personal i està format sempre per 2 parts, per un subjecte, que serà el sintagma nominal, i un predicat, el sintagma verbal o grup verbal, i que per identificar-los sempre fem els 3 passos. Primer busquem el verb, al verb li preguntem qui, per trobar el subjecte, com hem fet abans amb les oracions, i després li preguntarem què o quina acció per trobar el predicat. Així que recordeu dels vídeos anteriors, el subjecte és qui fa l'acció. Quan està present en l'oració
està format per una paraula, per un grup de paraules i sempre té un nucli que serà un substantiu, que pot anar o no acompanyat de complements, i que aquesta és la seva estructura. Recordeu de vídeos anteriors. Ara bé, pot no estar present en l'oració, però s'expressa en nombre i persona per la forma verbal. I no està en l'oració perquè sobreentén. Aleshores estem parlant d'un subjecte el·líptic o elidit. Quan busquem el predicat, quan trobem el predicat, que respon a què o quina acció fa el verb, observem que té un verb i que el verb explica què fa el subjecte, quina acció fa. Ens pot donar la informació del subjecte i constituir una oració, com per exemple quan ens trobem davant d'una oració amb un subjecte el·líptic o elidit, però ara bé, tingueu en compte que si no trobem cap verb en forma personal no és una oració, sinó que serà una frase. Recordeu la seva estructura del sintagma verbal, el nucli és el verb i pot anar acompanyat de complements, com un sintagma adjectival, adverbial o preposicional. Quan ens trobem davant del predicat, que és el que hem treballat avui, podem trobar, depenent de quin tipus de verb sigui, el predicat verbal, si es tracta d'un verb predicatiu. Recordeu que són els verbs que tenen significat propi, poden funcionar sols o en complements, que ens expliquen un procés, es mostren accions que afecten al subjecte, o podem trobar-nos davant d'un predicat nominal, en el qual el nucli és un verb copulatiu. Recordeu, els verbs copulatius són ser, estar, semblar o parèixer, i fan d'unió entre el subjecte i el seu complement. El complement que introdueix el verb copulatiu s'anomena atribut, recordeu. Per acabar, fixeu-vos ara en les dues oracions. La fruita està verda i l'escola ha tancat. Busquem el verb de la primera oració, serà està, i de la segona oració ha tancat. Si us fixeu, en la primera oració el verb estar ens dona informació de que es tractarà d'un predicat nominal i en canvi en la segona oració ha tancat veiem com observem que tenim un verb compost que no és un verb copulatiu que ens dona informació per ell mateix, no ens cal ningú altre complement. També ens està donant informació de que es tractarà aleshores d'un predicat verbal. Si analitzem amb més profunditat les oracions, en la primera oració la fruita està verda, hem trobat el verb estar, la fruita aleshores serà el subjecte i està verda serà el predicat, en aquest cas nominal. Recordeu que verda serà l'atribut, el complement que va introduït pel verb copulatiu. En la segona oració, l'escola ha tancat, hem trobat el verb ha tancat, li preguntem qui? L'escola. Serà el subjecte. Si us fixeu, ha tancat ja directament serà el predicat. No li cal cap complement, perquè es tracta d'un verb predicatiu, té un significat propi i ens mostra per ell mateix el seu significat. Ara bé, podríem seguir complementant-lo amb complements, com per exemple a causa del Covid. Però no ens caldrien, perquè per ell mateix ha tancat i ens dona significat complet. I ara feu els exercicis, fixeu-vos i recordeu els anteriors vídeos. Molts ànims!